Hola, soc Juanjo i junt amb la meva dona Maria José duguem el nostre negoci, que és el restaurant El Niu, ací a Sueca. El nostre negoci és un restaurant, com he dit, i l'obrirem el 2013 en un local que ja està obert des dels anys 60. La nostra cuina es basa en una cuina tradicional, en tocs creatius, en el qual ens dediquem a dinars, esmorzars, sopars i tot tipus de celebracions. Jo crec que el que més m'agrada és intentar fer feliç a la gent a través de la nostra cuina, intentant adaptar-nos en les seves necessitats i que qualsevol celebració que puguem fer isca de Déu. A veure, nosaltres venim de rames diferents de l'hostaleria, tant Maria José com jo, però duiem molts anys treballats en l'hostaleria i ens agradava. I per allà el 2006 ens decidirem agarrar el mesón i ja després, el 2013, passarem ací al restaurant El Niu. A veure, jo penso que qualsevol negoci va adaptant-se segons els moments, i un clar exemple el tenim ara. Per culpa de la pandèmia ens han tingut que adaptar tots en moltes coses, vull dir, tant en mesures de seguretat com ara, per exemple, en el QR, per a poder adaptar les cartes a les normatives, però també, per supost, en formació que igual que tenim nosaltres, tenim els nostres treballadors per adaptar i intentar incorporar nous plats. Per exemple, ara incorporem plats que fusionen altres cultures. També una de les altres coses que nosaltres també tenim, que anem incorporant, són les tecnologies de xarxes socials, la pàgina web i, com havia dit antes, el del QR, que és una adaptació última que m'ha aplicat ara. A veure, com a restaurant que som, el que aportem és donar de menjar a la gent, però jo crec que, igual que nosaltres, igual molts restaurants, intentem no ser simplement donar menjar, sinó que en aquest menjar intentem donar que el comensal estiga content, estiga feliç i intentar aprofitar aquest menjar en donar la celebració que estiga molt agraït en el nostre servici. Jo no soc massa de donar consells, però jo crec que si tinguera que donar un consell a una persona que vol obrir un negoci és que si les coses les té clares, que li posi ganes i temps i tot li anirà igual de bé. Arrimat és una associació que jo crec que està treballant per tots els negocis que hem estat ahir al llarg de tots aquests anys i jo penso que ho ha fet prou bé, inclús que no ha sigut a soles per als associats, sinó que ha fet per a tots i inclús fer créixer a Sueca.